Benvinguts i benvingudes, cooperativistes. Si les cooperatives del demà han de tenir cooperativistes, què millor que surtin d'alumnes que s'han format amb escoles cooperatives, que ells es presentin, treballin i puguem esforçar-se en com funciona una cooperativa, com es gestiona i com es tira endavant. La idea col·lectiva feta realitat, i això és el que intentem des del món cooperatiu. Hem de tenir aquesta capacitat de pensar de forma creativa. Noves maneres de gestionar una cooperativa. I vull conèixer socis d'altres cooperatives. Per tant, podria aportar molta experiència. Jo estic aquí per aportar el millor de mi mateixa.